La cebra Camila, escrit per Marisa Núñez i il·lustrat per Òscar Villan. Traduït per Maria Viu. Allò on el món s'acaba, al país on el vent fa mitja volta, vivia una cebra xicoteta que es deia Camila. Com que en aquell lloc que el vent era tan emprenyador, la Camila tenia que anar amb molt de compte per no perdre la seva roba. La seva mare li deia sempre que no eixira de casa sense els calçons estirants, però la Camila cada dia era més gran i els tirons i els calçots ja començaven a molestar-li. Així, la Camila somiava agitar-se damunt l'herba sense aquelles robes apretades. També somiava que el vent la portava rodolant pels camps. Un dia, la Camila va eixir de casa sense fer cas dels consells de la seva mare i... què va passar? Doncs que per un caprici dels vents va deixar de ser una cebra llistada i es va convertir en alguna cosa pareguda a una mula blanca amb samarreta de ratlles. En veure's així, blanca i malendreçada, la Camila va esclatar a plorar. Camila va plorar 7 llàgrimes per les seues ratlles. Després es va quedar bocabadada, tot mirant una serp que estava a punt de mudar la camisa. Per què plores? Li va preguntar la serp. Perquè el vent bandit s'endú les ratlles del meu vestit, va respondre ella. Acasta't una miqueta, et donaré un anell. Un anell perquè te'l poses a la pota, li va dir la serp. I Camila va seguir caminant amb l'anell en una pota i una mica amb menys de pena. Va plorar 6 llàgrimes per les ratlles que li mancaven. Després es va quedar bocabadada mirant un cargol que treia les banyes al sol. Per què plores? Li va preguntar el cargol. Perquè el vent bandit s'endú les ratlles del meu vestit, li va dir la zebra Camila. Caminaré per damunt de la teua panxa i te faré una ratlleta de plata que t'anirà que ni pintada. La Camila va seguir caminant amb un anell en una pota i una ratlleta de plata i una mica menys de pena. Com que estava preocupada, li van entrar ganes de plorar i va deixar caure 5 llàgrimes més. Després es va quedar bocabadada, comptant els colors de l'arc de Sant Martí. Per què plores? Li va preguntar l'arc de Sant Martí. Perquè el vent bandit s'endú les ratlles del meu vestit, li va dir la zebra Camila. Acosta't una mica, et posaré un pegat blau, fresc com la seda en primavera. La Camila va seguir caminant amb un anell en una pota, una ratlleta de plata i un pegat blau molt bonic. Ah, i una mica més de pena. Va plorar 4 llàgrimes més per les ratlles que li faltaven. Després es va quedar bocabadada, tot mirant una aranya que estava teixint un pany. Per què plores? Li va preguntar l'aranya. Perquè el vent bandit s'endú les ratlles del meu vestit, li va dir la zebra Camila. Acosta't una mica, teixiré una teranyina de crespo i el teu vestit serà d'allò més elegant. Camila es va posar a caminar de nou, amb un anell en una pota, una ratlleta de plata, un pegat blau molt bonic, una teranyina de crespo i una mica més de pena. Va ploriquejar 3 llàgrimes per les ratlles que li faltaven. Després es va quedar bocabadada tot escoltant una cigala que interpretava una melodia. Per què plores?
Li va preguntar la cigala. Per què el ben bandit m'ha tret les ratlles del vestit? Li va respondre la zebra Camila. Acosta't una miqueta, donaré una corda del meu violí i tindràs un aire molt musical. La Camila va seguir caminant amb un anell en una pota, una ratlleta de plata, un pegat blau molt bonic, una teranyina de crespó, una corda de violí i una miqueta més de pena. Quan ja quasi arribava a casa, va plorar dues llàgrimes per les ratlles que li mancaven. Després es va quedar bocabadada mirant una oca que coixejava d'una pota perquè li mancava un botí. Per què plores? Li va preguntar l'oca. Perquè el vent m'ha dit m'ha tret les ratlles del meu vestit. Li va dir la zebra Camila. Acosta't una miqueta, et lligaré el llom al cordó del botí i anirem les dues molt millor. L'oca va marxar feliç, descalçada del peu que tenia amaganyat. La Camila ja feia estona que caminava quan per fi va arribar a casa seva. Amb un anell en una pota, una ratlleta de plata, un pegat blau molt bonic, una teranyina de crespo, una corda de violí, el cordó d'un botí i gairebé gens de pena. La mare zebra estava asseguda a la porta. Quan la Camila s'hi va acostar, encara tenia una llàgrima que li queia per un ullet. On t'havies ficat, Camila, que no et trobava? El vent! La mare de la Camila va fer com que no l'escoltava perquè tenia ganes de dir-li una cosa molt important. Escolta, Camila, ja ets molt gran, de manera que ha arribat l'hora d'oblidar els tirals i els calçots. En adonar-se de la goteta que li lliscava per l'ull, la mare la va consolar. No plores, he fet de la meua crinera una cinta molt llarga per guarnir la teua cabellera. La Camila, que havia crescut gairebé un pam, es va posar de puntetes sobre les peulles i va fer a la seva mare una abraçada gran, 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 grandíssima, sense calçons ni tirants. I es va estirar tota per lluir-se més encara i perquè la seva mare la veiés ben bé, amb un anell en una pota, una ratlleta de plata, un pegat blau molt bonic, una teranyina de crespó, una corda de violí, el cordó d'un botí, una cinta en la cabellera i gens ni mica de pena. I conte contat, ja s'ha acabat. Feu cas als pares, que vos ajudaran. Amb un tros de cartró, goma i cintes, anem a fer un teler. Al tros de cartró li farem uns talls menudets amb dos costats, passant-li les gomes, creant el cos de la nostra amiga, la zebra Camila. I ara ja tenim llest el nostre telet per cosir i decorar-lo com més ens agrade. A passar-ho bé!